Una, dos i tres. Un home malnover que ve per el camí, dolçaina vol tocar i fer tiriruri. Una dona marró de llargues trenetes camina cap a Sueca tocant les castanyetes. I sabeu què van fer? S'agarraren de la mà i se n'anaren per tots i per tots els carrers del poble i feren festa. Però sabeu què passa? Pues que arribaren a la plaça del poble i se trobaren a una dona. Trobaren a una altra dona i li van dir: tu qui eres? I ella va dir: soc la narradora. Sabeu qui és la narradora? Sí. La que conta els contes. I ella els va dir: el que passa és que estic un poquet ja cansada de sempre anar contant històries. On està? Jo no la veig. I ell me va dir: pues nosaltres anem a fer de músics. Si vols vindre amb nosaltres. I la narradora va dir: pues jo vaig a provar. I se n'anaven ells. I sabeu quina cançó li cantaren? Una, dos i tres. Una dona blanqueta, cansada de parlar, agarra la baqueta i fa parram pam pam. Però clar, quan dic que fer parram pam pam jo no tinc res. I on està el tambor? Tu tens tambor? A on? Jo te l'aguante. En el sac, on te que ser en el sac. Allà està l'Ariel. I les vaques? I les vaquetes? Les vaquetes! És la batuta! No, la batuta. La batuta! No puc tocar. Mira, està dient Me falten les baquetes. On està, senyor home? Hay que tocar más fuerte con unos palos. No sé si podrem tocar. ¿Y I si escarbarem ahir? si les ha guisat en casa? La batuta! Passa fort. Això la cartera! Tu què és? Tampoco. Ahora sí es una batuta. Una batuta. Una batuta. Una batuta. Així estan les baquetes. Moltes gràcies. Val. I se n'anaren per tots els pobles, tocant i tocant, cantant i ballant. Però per poder cantar, tenen que cantar tota la cançó sencera. On està Se'n recordeu? La fem a trossets i repetim? Sí. Vale, vinga, i comencem per l'home majoret. Vale? Una, dos i tres. un home majoret Que va per el camí, dolçaina vol tocar i fer tiriruri. Ja l'ha perduda. I la dona marró? Se'n recordeu de la cançó de la dona marró? Sí. Una, dos i tres. Una dona marró de llargues trenetes camina cap a Sueca
tocan les castanyetes. I la de la dona blanca? Sí. Com era? Una dona molt blanca, cansada de parlar, agarra les baquetes i fa pam pam pam. Tota? Una, dos i tres. Un home majoret que va per el camí, dolçaina va tocar i fer tirimuri. Una dona marró de llargues trenetes camina cap a Sueca tocant les castanyetes. Una dona molt blanca, cansada de parlar, agarra les baquetes i fa pam pam pam. I caminant, caminant, arribaren fins a una tanca que estava tota verda. I s'assomaren per allí i sabeu el que van veure? Vam veure tota una escampada de xiquets asseguts a terra. Éreu vosaltres! Sí, i van dir, buf, tenim un poc de fam, no? Ja fa rato que estem cantant i tocant, tenim un poc de fam. I ells tenen un berenar preparat? Sí. A que sí? Sí. Clar, aleshores vam dir, val, pues si voleu, el que podem fer és una cosa. Abans de berenar, mos alcem i fem tots junts una festa. Però, primer, l'home majoret i la dona marró van dir, pues nosaltres volem ballar pels primers. Per què? No ho sabem. Ells van dir que volien ballar els primers. I què vos pareix si els fem així un rogle i ells mos ballen un ballet? Vos pareix bé? Sí. Voleu ballar-nos un ballet? Vinga. Sí, però dame majoret, la dona marroneta és fea. Calla, Pepe. No. Sí, la dona majoret és fea. La dona majoret és fea. No, estos son guapos. Un home majoret que va per el camí, dolçaina va tocant i fer tiriruri. Una dona marró de llargues trenetes camina cap a Sueca tocant les castanyetes. Una dona molt blanca, cansada de parlar, agarra les baquetes i fa pam pam pam. I ara se ficaran així i ens ballaran un ballet. Que baile. Tengo mala esquina. No sé si podrà l'home major. Está huele ya.